El circuit de Barcelona-Catalunya de Montmeló va acollir el 16 i 17 de setembre la tercera cita de la temporada del Campionat de Catalunya de velocitat en circuits. En un míting que també acollia el CER i l'F4 Spanish i enmig d'un gran ambient de públic es van disputar dues magnífiques jornades d'automobilisme esportiu. Daniel Díaz Varela i Eduardo Costaval, al volant d'un Porsche 991 Cup, es van adjudicar el triomf en la cursa de velocitat amb un avantatge de més de 2 minuts respecte als segons classificats, després d'aconseguir donar 22 voltes al traçat català. També es van imposar en la classe C. La segona posició va ser per Max Llobet i José Luis García, amb un Seat León Cup Racer primers de la classe D1. Joan Vinyes i Jaume Font, amb un altre Seat León Cup Racer, van ser tercers. José María Roger, amb un Chevrolet Camaro, es van adjudicar la classe C3. I la sempre competida divisió D4 va ser per Arturo Espuny, amb un Renault Clio Cup 4, mentre que Albert Lairissa, amb un Renault Clio 3, es van apuntar la D5. Pel que fa a les dues curses de Classic Legends, en la primera cursa el guanyador en la Copa de Catalunya de Clàssics va ser Antonio Cubero, amb un Porsche 911 RS de 1973, seguit de Lluís Villalba amb un De Tomaso Pantera i d'Antonio García amb un Porsche 924. Entre els participants de la Copa de Catalunya de Legend, en la cursa 1 es va imposar Adrià Mateu amb un Garbí GTS, seguit de Marc Garcia amb un Honda Civic BTI i de Juan Antonio Casino amb un BMW 325i E36. A la cursa 2, entre els clàssics, es va imposar Lluís Villalba amb el seu De Tomaso Pantera, seguit d'Antonio Cubero amb un Porsche 911 RS de 1973 i d'Antonio García amb un Porsche 924. Entre el Legend, a la cursa 2, es va imposar Jordi Puig amb un Porsche 993 GT2 de 1993, seguit d'Adrià Mateu amb un Garbí GTS i de Marc Garcia amb un Honda Civic BTI. La propera cursa del calendari català de velocitat tindrà lloc el cap de setmana de l'11 i 12 de novembre al circuit de Calafat.